Bona vesprada a tots! Després de treballar el projecte del pintor valencià Joaquín Sorolla, una representació de xiquets de 4 anys van a participar en un joc conegut anomenat Passapalabra, en el qual respondran una sèrie de preguntes relacionades amb la vida i obra del pintor. Comencem? Amb la A, líquid blau que hi ha molt a la mar. Molt bé. Següent, xiquet. Amb la B, color del cavall que eix al quadre El baño del caballo. Molt bé. Següent, xiquet. Amb la C, nom propi de la dona del pintor. Molt bé. Molt bé. Amb la D, anys que tenia el pintor quan van morir els seus pares. Molt bé. Amb la E, nom de la filla xicoteta del pintor. Molt bé. Amb la F, un dels temes més importants que eixen els seus fills i la seva dona. Molt bé. Següent, xiquet. Amb la G, instrument musical que apareix en el quadre dels guitarristes. Molt bé. Següent, xiquet. Amb la A, enfermetat en la que no es podia moure Sorolla. Molt bé. Amb la I, moviment artístic al que perteneix. Molt bé. Amb la J, temàtica dels quadres del pintor que eixen arbres i flors. Molt bé. Següent, xiquet. Conté la L, el verd, el roig i el groc són... Molt bé. Amb la doble L, a Sorolla se li coneixia com el pintor de la... Molt bé. Amb la M, nom propi de la filla major del pintor. La filla major. Amb la M, Molt bé. molt bé, Maria. Conté la NY, bandera de València que apareix en el quadre Les Grupes. Bandera de València. Senyera, molt bé. Conté la N, instrument que utilitza per pintar els seus quadres. Molt bé. Amb la O, els xiquets juguen a la platja amb les... Molt bé, amb les ones. Seguim. Amb la P, ofici que apareix en molts dels seus quadres. No se'n recorda, no passa res. Pescador. Pescador. Molt bé. Vinga, Següent, campió. xiquet. Conté la Q, barca xicoteta que apareix en alguns quadres. La barca xicoteta qual és? Conté la barca xicoteta. T'ajudes una miqueta? Molt bé, barqueta. Següent, xiquet. A la R, quadre on apareixen pintades persones.
cognom de l'autor. I el seu cognom qual és? Sorolla, molt bé. En la T, fruita que apareix en el quadre les grupes. Molt bé, taronja. Estem fent-ho molt bé. Molt bé. Conté la 1. Lloc on es troben la majoria dels quadres de Sorolla. Molt bé, seu. Estàvem pensant. En la B baixa. Ciutat on va néixer Sorolla. Molt bé, València. Podem ajudar-se un poquet, Una miqueta. A veure. Conté la X. Personatges nuets que apareixen en els quadres de platja. Molt bé! I per últim, la Z. Pintor, amic que va influenciar i ajudar molt en la pintura de Sorolla. Molt bé! Velázquez! Molt bé. Velázquez! Vingueu així tots. Velázquez! Vingueu així tots. Com hem vist, aquests xiquets ho han fet molt bé i han après moltes coses.